Bon dia, Ivan. Molt bon dia. Ara et farem unes preguntes relacionades amb el programa Sensei. Vale? Perfecte. És molta feina acompanyar els professors durant un any? És feina. La veritat és que és molta feina, però també és cert que durant l'any hi ha moments que tens uns pics de feina molt importants, però hi ha altres setmanes que estàs més tranquil. Jo crec que també és important remarcar que tenim el temps destinat per poder fer aquesta feina, és a dir, tenim una reducció de la nostra jornada setmanal per poder destinar a les feines que demanda el programa. Els costa adaptar-se? Entenc que et refereixes al professorat novell. Bé, com a tot arreu hi ha de tot. Hi ha professorat que els costa una miqueta més temps, hi ha d'altres que s'acostumen o s'adapten més aviat. Segons la meva experiència, jo el que he vist és que les primeres setmanes, els primers mesos van una miqueta perduts, és normal, però en poc temps de seguida agafant ritme i acaben sent un profe més del centre. T'agrada aquesta feina? Bé, al final soc docent, als professors ens agrada ensenyar, ens agrada educar i ostres, el poder ensenyar l'ofici, més que els continguts que ensenyem als nostres alumnes, poder ensenyar l'ofici als professors nous és molt gratificant. Jo diria que és el que més em satisfà. Quina és la finalitat del projecte Sensei? El projecte Sensei va néixer fa 2 anys i mig aproximadament, 2 anys i escaig, amb una intenció bastant clara, no? Que era crear una prova pilot del que es diu un programa de residència inicial docent. Això s'assembla molt a el que fan els metges, no? En medicina, que un cop acaben la carrera universitària han de passar una temporada, no sé exactament quan, en un centre hospitalari per fer unes pràctiques, però unes pràctiques en què ja tenen una atribució, no? Ja tenen una responsabilitat, precisament perquè ja tenen la titulació. No? Llavors el Sensei pretén el mateix. Un cop titulats els professors han fet el màster, el Sensei el que pretén és això, que facin una estada, no? Que generalment està pensat per fer-ho en el primer any de feina, no? Per fer unes pràctiques, però que no són com les pràctiques del màster, sinó que són unes pràctiques ja més avançades en el sentit de que el professorat novell té assignades o té unes atribucions ja amb una responsabilitat pròpia. I llavors és una prova pilot que la idea és que després es pugui reproduir, no? De forma universal. De forma universal vol dir que tot professor o professora hagi de passar per aquesta residència. De moment només són uns professors seleccionats amb una sèrie de criteris. Quina és la teva relació amb els companys? Bé, jo penso que la meva relació amb els companys és bona, no només amb els companys novells, no? Del Sensei, sinó amb els companys de feina. No? Intento, en la mesura del possible, establir un vincle que faciliti aquesta arribada al centre, no? I aquest any de feina, que és un any difícil, i penso que és bona, però en tot cas també seria bo preguntar-los a ells. Des de quan fas aquesta feina? Si et refereixes al tema del Sensei, doncs, com he comentat abans, no? El programa va començar fa 2 anys i el que portem d'aquest, no? O sigui, aquest és el tercer any. El que passa que ja tenia una experiència prèvia, no? En portar alumnes de pràcticum i després com a profe porto ja més de... Com els ajudes a treballar? Bé, el programa ofereix diferents estratègies, no? Per tal que els professors mentors puguem aplicar, no? en el professorat novell. Hi ha una cosa que es diu la mentoria individual, són reunions que fem periòdiques, generalment de forma setmanal, en què tenim una conversa entre el docent novell i el mentor, 2 persones, en què intercanviem una miqueta impressions de com ha anat la setmana, si hi ha algunes coses planificades, és a dir, és un espai una miqueta per dialogar el dia a dia, i després també algunes activitats planificades que ens ofereix el projecte. No? Després tenim una altra cosa que es diuen els cercles d'aprenentatge. Aquí fem ja una reunió on participem més de 2 persones, que són tots els novells que hi ha al centre i els mentors. En el nostre cas aquest any som 2 novells i 3 novells i 2 mentors. Llavors fem una reunió conjunta, també amb unes activitats planificades, però també aprofitem, no? per discutir i planificar coses més nostres del dia a dia. I després, el Sensei també té un paquet formatiu molt important, és a dir, hi ha moltes formacions que hem de fer tant els mentors com els novells, i les tenim també de forma setmanal o quinzenal. Ens hem de reunir amb altres mentors d'altres
dels centres, amb tot l'equip de coordinació del Sensei i ens formem en diferents aspectes que ara tampoc potser no cal detallar. Després una altra estratègia que tenim és el tema de la codocència. El tema de la codocència, tampoc ens m'extendré molt, però es refereix a que entrem 2 o més professors a l'aula. Llavors dissenyem una sèrie d'activitats on participem activament tots els profes en el grup classe que ens toca anar. I després una altra cosa molt important són els cicles d'observació i retroacció. De forma sistemàtica el que fem és, els mentors, entrem a l'aula del nostre profe novell per observar com fa classe. I després, el que és molt important, a posteriori d'aquesta sessió ens reunim per fer un intercanvi de les impressions, d'aquelles coses que funcionen molt bé o d'aquelles coses que potser són encara millorables. Principalment són aquestes les estratègies que tenim per nosaltres poder, els mentors, poder ajudar els profes novells. Moltes gràcies per poder contestar aquestes preguntes. Moltíssimes gràcies a totes dues per oferir-me aquest espai per poder